Bona nit. Aquesta és la imatge del cap de setmana a Cardedeu, la Fira de Nadal i del Torró Artesà. Milers de persones han passat pel centre de la vila en l'edició número 21 d'aquesta fira. Ràdio Televisió Cardedeu va ser l'encarregada de fer-ne el pregó. A banda de la fira, també veurem dues botigues ben conegudes de Cardedeu que tanquen. Són la joieria Marc i la botiga de jocs de taula UE de Drac. Al Cardedeu Informatiu d'avui coneixerem els motius que els han dut a tancar. A més, també parlarem de com alguns negocis s'adapten per oferir durant aquestes dates dues demandes típiques del Nadal, les paneres i els sopars d'empresa. Es preveu que aquest any tots dos incrementin les seves vendes. De tot això i molt més, us en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. A l'espai de l'entrevista ens acompanyaran en Miquel Orozco i en Jordi Esbrí per donar-nos més detalls sobre els canvis a Cardedeu Social, la xarxa del municipi. Comencem. Va donar divendres el tret de sortida a la Fira de Nadal. I és que, de fet, va ser aquesta casa, Ràdio Televisió Cardedeu, l'encarregada d'inaugurar la Fira d'enguany. Amb l'escalfor de la foguera encesa ja fins diumenge, van ser molts els que van acostar-s'hi a visitar-la. Com cada any, la inauguració de la fira s'ha iniciat amb un pregó, aquest any realitzat per Ràdio Televisió Cardedeu. L'acte ha estat obert per la Mercè Jumany, la qual ha fet referència a tota la feina i esforços fets per organitzar la fira a l'hora d'animar el públic a organitzar més activitats pel poble. Després ha estat el torn del pregoner, que enguany ha estat Ràdio Televisió Cardedeu per la seva tasca realitzada des del voluntariat. El Parlament recitat per l'Anna Fernández i en Jordi Estorbó ha volgut recordar com haguessin fet ells la notícia en comptes de les noves generacions, incloent-hi una entrevista a la Mercè Jumany. La fira, a veure, explica'ns què és la fira. Jo si t'haig de vendre la fira. A veure, estem encantats que la gent del poble l'estimi i la gaudeixi i doncs, bueno, què t'haig de dir, que la treballem tot l'any amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Per això que molt conscients de que ara mateix també estem fent tele i vosaltres també estem fent tele. Els pregoners han volgut acabar amb una imatge que passi a la història de Ràdio Televisió Cardedeu amb tot el públic de la plaça saludant a una càmera situada al terrat dels jutjats. Seguidament ha estat el torn d'Enric Oliver, que ha parlat sobre la importància de Ràdio Televisió Cardedeu en la difusió d'activitats i notícies sobre el poble i sobretot la implicació de la fira en el turisme de la vila. L'acte s'ha donat per finalitzat amb l'encesa de la foguera i tres nadales interpretades per l'agrupament coral Cardedeunca. Un dels actes més familiars de la Fira de Nadal ha estat la narració del conte El Follet Verdet i el Progrés. Ceci Sitjà és l'autora d'aquesta col·lecció de contes infantils que narren la història dels moments més rellevants de la nostra vila a través dels ulls d'un petit follet. El Follet Verdet i el Progrés ha aparegut a la Fira de Nadal i del Torró Artesà d'enguany. Es tracta d'un conte infantil que narra els moments històrics més importants de la vila de Cardedeu. Els més petits de la casa han escoltat amb atenció el conte narrat de la Ceci Sitjà, que els ha parlat de l'aparició de l'electricitat, la màquina de cosir i també de l'arribada de la ràdio. L'autora del conte ha fet entendre els nens el progrés de la història de la nostra vila a través dels ulls d'un petit follet. Aquesta col·lecció de llibres són històries de la història de Cardedeu i, per tant, tots els llibres parlen d'algun moment històric de la vila. Totes les històries són en part fictícies, però també són rigorosament científiques en el sentit que tot es basa en fets històrics reals, en moments reals, en dates reals. O sigui que no aquest número, tots els números són importants que els infants els coneixin perquè parlen del seu poble, de la seva història. L'objectiu és conscienciar els nens de la importància del progrés i l'arribada de l'electricitat a la nostra vila fa més de 100 anys. A l'acabar, els més petits han pogut fer cua perquè l'autora els signés el conte.
Aquesta ha estat la segona vegada que el Follet Verdet i el Progrés s'ha presentat davant de les famílies. L'èxit d'aquest acte familiar és un dels molts que ha organitzat aquest any el Museu Arxiu Tomàs Balvei durant la Fira de Nadal. Els balls tradicionals del Cardances i la música del grup Lo Quartet van animar l'ambient de la Fira d'enguany. La plaça Anselm Clavé es va omplir de gom a gom per ballar i riure amb les danses tradicionals, des de la sardana fins a la jota, passant pel vals i el pas doble. La Fira de Nadal i del Torró Artesà ha portat també balls de fol de la mà de Cardances, amb l'acompanyament de la música del grup Lo Quartet. Les danses tradicionals han fet de la fira un espai de diversió, riures, música i, sobretot, molts balls. Cardances ha fet que els visitants de la fira s'animessin a ballar amb les seves danses tradicionals, on no ha pogut faltar el ball més tradicional de Catalunya, la sardana. Aquest grup de danses de Catalunya i d'arreu d'Europa han aconseguit fer moure la Fira de Nadal amb el grup de música Lo Quartet, que ha tocat un gran repertori d'estils musicals, des de la jota fins al vals. Enguany, la plaça Anselm Clavé s'ha omplert de gent amb ganes de ballar i passar el fred d'aquest desembre, on ni els més petits s'han pogut estar de moure el cos i animar-se a la festa. Diumenge al matí les activitats a la fira no van aturar-se. Els primers a animar als carrers del recinte firal van ser la colla bastonera de Cardedeu amb un cercavila. Els seus balls tradicionals els va seguir l'audició de sardanes a la plaça Anselm Clavé. La cobla genissenca va ser l'encarregada de posar la música en unes sardanes que es van dedicar totes a Cardedeu. Doncs justament la colla bastonera de Cardedeu i l'associació de veïns del centre de la vila van ser protagonistes diumenge a la nit al programa de la Marató de TV3. Ells van ser els encarregats d'actualitzar el marcador de la Marató dedicada aquest any a les malalties de la diabetis i l'obesitat. Cap a 11:45 de la nit eren els encarregats d'anunciar que ja s'havien recaptat més de 5 milions d'euros. La recaptació final ja supera els 7 milions. De l'Associació de Veïns del Centre de la Vila i Bastoners de Cardedeu. Endavant! Endavant! Ai! Vosaltres porteu 21 anys fent la Fira de Nadal de la Marató. Són molts anys de solidaritat. Si voleu, ara és el moment d'actualitzar el marcador. Vinga. A veure, posem totes les mans. A veure, amunt, amunt, molt bé. Vinga. Compte enrere. 5, 4, 3, 2, 1. Potser alguns de vosaltres heu vist la parada de l'entitat I Som a la Fira de Nadal. Aquestes últimes setmanes l'associació ha col·laborat amb la Fundació Viver de Bell-lloc amb uns tallers de xocolata per fer torrons I vendre'ls a la fira. Torrons de praliné de neula, praliné de quico I de trufa amb ratafia dels trabucaires de Cardedeu. Aquests són els tres gustos de torró que durant les 6 últimes setmanes s'han preparat a l'agrobotiga La Païsa.
Aquest any, la Fundació Viver del Bell-lloc i l'entitat ISOM n'han preparat prop de 200 barres. La idea de la nostra associació és demostrar que aquestes persones amb dificultats són aptes per la vida normal, ordinària, i que poden treballar en empreses ordinàries. Llavors, per fer-ho, fem aquests productes i els vendrem a la Fira de Nadal. Allà muntarem un monitor, fotografies, perquè vegin com ells han anat treballant i han fet tots els productes. Aquest projecte ha comptat amb la col·laboració de les xocolateries Bruni i Vallrona. Actualment, l'entitat ISOM també col·labora amb el Centre d'Educació Especial Montserrat Montero i estan en contacte amb l'Associació Apadis de les Franqueses del Vallès. Fruit d'aquestes col·laboracions, ISOM vol fer un pas endavant iniciant un nou projecte empresarial. A partir del gener es començaran a servir bombons a diferents restaurants de la comarca per aconseguir així donar una sortida laboral a persones amb diversitat funcional. Tot i les macroxifres de recuperació econòmica, continua havent-hi negocis que no se'n surten. Aquest és el cas d'alguns petits comerços que quan s'aproxima el Nadal aprofiten per fer liquidació i finalitzar la seva activitat. A Cardedeu n'hi ha dues que properament tancaran: la joieria Rellotgeria Marc i la botiga de jocs de taula UE de Drac. Els lloguers elevats, els canvis de tendència, les grans superfícies i internet s'apunten com els principals enemics del petit comerç. A Cardedeu, dues empreses han decidit aprofitar la campanya de Nadal per liquidar els seus estocs i tancar el seu negoci. Aquest és el cas de la joieria Rellotgeria Marc, una empresa que va iniciar-se al segle XIX a Arenys de Munt i que des de fa 34 anys està establerta a Cardedeu. Hi ha més oferta i la gent pot triar. El problema és la crisi. Vull dir, molta gent que podia permetre aquest petit detall, avui en dia no. I a mi també els hàbits de compra també han canviat. Molta gent compra a internet, té altres preferències, a vegades també hi ha modes, tot el que és la tecnologia, a vegades crida més que una joia. La botiga de jocs de taula UE de Drac també està de liquidació. La pressió d'internet i les grans superfícies els ha obligat a finalitzar l'activitat. El comerç minorista, que és el nostre cas, es troba amb un problema molt gros, que és que no pots competir amb internet ni amb les grans superfícies. Et trobes amb que tens un marge molt curt, en aquí vens un servei que ningú el valora gaire, li expliques el joc, per la qual se la nota, inclús fa una foto, i després se'n va a casa i per internet sempre el trobarà un o dos euros més barat i l'agafarà allà. Amb descomptes de fins al 50%, aquests dos negocis esperen recuperar part de la inversió feta abans de baixar definitivament la persiana. Si hi ha un producte que és exclusiu de les festes nadalenques és la panera. Amb la crisi, el sector que n'elaborava se n'havia ressentit, però els fabricants diuen que aquest any han notat un lleuger augment de les vendes. Els cellers tastavins arribaran a fer unes 500 paneres com aquesta durant les festes nadalenques. Unes festes que enguany estan sent més bones que en anys anteriors. Ens està anant bastant bé, millor que els darrers dos últims anys. Sí que és veritat que s'està enrederint molt la feina, la gent té tendència a vindre cada any més tard, però està anant molt bé. Al llarg dels més de 20 anys que fa que en preparen, han vist com la clientela ha canviat les seves preferències. Darrerament es demanen més productes naturals i de la terra. Nosaltres sempre hem fet paneres de qualitat, no? En lloc de molta quantitat d'ampolles, menys quantitat, però més de qualitat. I darrerament hem notat que la gent ens demana sobretot vi català i últimament vins naturals, sense sulfits, i a poder ser de conreu ecològic o biodinàmic. El celler també ha apostat per les xarxes socials, promocionant així els seus productes tant a Catalunya com a l'estranger. Aquest cap de setmana i el proper són els que concentren la major part dels sopars d'empresa. Aquesta tradició busca fomentar la cohesió interna dins de l'empresa, tot en un ambient més distès. És típic que en algunes empreses, quan s'acosta Nadal, es faci també un sopar amb els seus treballadors. Amb la crisi, però, aquesta tradició va quedar una mica mermada. Tot i això, sembla que últimament torna a instaurar-se. Aquest cap de setmana i el vinent, el restaurant Tarambana de Cardedeu tenen pràcticament totes les taules plenes. Veiem que cada any hi ha més gent que celebren coses. Que siguin empreses o no, hi ha gent que ho diu i hi ha gent que no ho diu. Però sí que hem notat que ja venen més grups a partir de mitjans de desembre fins a finals d'any que venen aquí
a celebrar alguna cosa. En el seu cas, i per les característiques del local, es dediquen principalment a petites i mitjanes empreses, amb grups que oscil·len entre els 8 i els 30 comensals. Per aquests sopars hi ha l'opció de triar entre els seus menús de degustació habituals o un més econòmic amb un pica-pica i segon plat. Què fan les empreses amb els currículums que reben? El Centre Cultural de Cardedeu ha celebrat una jornada d'ocupació per ajudar i orientar a les persones que no tenen feina. Què fan les empreses amb el meu currículum? Quina importància té la meva activitat a les xarxes socials? O quins són els errors més habituals a l'hora de buscar feina? Són algunes de les preguntes que s'han resolt durant la jornada d'ocupació i formació celebrada al Centre Cultural de Cardedeu. El currículum ha de ser prou atractiu, com perquè et citin, però al final el que compta és la persona. El 69% aquest any de reclutadors fan servir les xarxes per complimentar el vostre currículum. Com és? Quin feeling? Què respira? Què li agrada? Es motiva per la feina que fa? Precisament per això és molt important la coherència. En aquest sentit s'han donat consells que poden semblar bàsics, però són decisius per entrar a formar part d'un procés de selecció de personal. Creiem que no hi ha una segona oportunitat per a una primera impressió. No tenir un currículum estàndard o tenir-ne un estàndard, però no sempre aplicar a totes les ofertes, que són totes diferents, amb el mateix. Per tota aquella gent jove que busca feina però no té experiència, se li recomana fer col·laboracions o voluntariats per demostrar actitud i ganes de treballar. I pels que són més grans, apuntar-se a nous cursos de formació. Què fan avui a l'espai de l'entrevista? Tenim amb nosaltres Miquel Orozco i Jordi Esbri, dos impulsors de Cardedeu Social. Bona nit. Bona nit. Fa un any engegàveu Cardedeu Social, fruit del treball de recerca de batxillerat, el teu, no, Miquel? Sí. I, bueno, com ha funcionat aquesta xarxa social durant aquest primer any? Bé, correcte, es tractava d'una xarxa social de final de batxillerat, concretament el meu treball de recerca, i bé, ara s'ha unit més gent. El que volíem amb aquesta xarxa social, amb aquest treball de recerca sobretot, era que fer arribar i posar en contacte tot el poble, perquè bé, avui dia tenim tant Facebook com Twitter, xarxes socials molt generalistes, que es basen a base d'amistats o d'interessos, i així es coneixen els contactes. Doncs la nostra idea era que la gent del poble doncs, pogués estar en contacte fàcilment i que tot estigués a l'abast de tothom. El proper dijous feu una presentació de la segona versió, no? Quines millores hi heu fet? Bé, doncs, les millores que hem estat treballant durant aquest any, bàsicament ens hem centrat en obrir la xarxa social a que qualsevol cardedeuenc pugui participar. Llavors també hem intentat fer una xarxa social més intuïtiva, més ràpida, més fàcil de consultar, que tota la informació estigui molt junta i sigui molt instantani. Tu entres a Cardedeu Social i al moment puguis veure tot el que passa a Cardedeu. I, bueno, bàsicament això. També, no sé, hem estat parlant amb moltes entitats de Cardedeu, hem estat parlant amb l'Ajuntament per establir contacte, no?, i tenir saber en què hem de treballar per aconseguir que la xarxa social sigui realment útil. Suposo que després d'aquestes millores teniu uns objectius clars, no?, del que voleu aconseguir amb Cardedeu Social. Quins són? Sí, en l'anterior versió de Cardedeu.social, la que era un treball de recerca però que va tirar més, es van registrar més de 200 usuaris i el que volem és arribar a més gent i que realment els continguts de la xarxa social millorin. Hem escoltat, com bé ha dit el Jordi, a entitats, a comerços, a la gent del poble, els cardedeuencs i cardedeuenques, i el que volem aconseguir és que les mancances que tenia l'anterior xarxa social, millorar-les, i que tot Cardedeu pugui estar a la xarxa social i fàcilment a l'abast de tothom, de gent que de qualsevol edat, i bàsicament que es pugui consultar tot Cardedeu a la xarxa social, sigui un punt d'unió. Sí, que la gent s'impliqui una mica i que sigui una forma de que tothom pugui participar, és a dir, des de qualsevol entitat que organitzi una cosa, una activitat o algun usuari que vulgui pues, manifestar qualsevol opinió que tingui respecte al poble, doncs que realment això tingui una incidència i que la gent ho rebi i s'escolti.
Ens ho comentàveu ara una miqueta, no?, amb això de la implicació, de que preteneu que Cardedeu Social sigui una plataforma perquè la gent també s'impliqui, no?, i la construeixi en aquest, en cert sentit, també ells, no? Ens posaríeu exemples de com es pot fer? Bé, d'acció en podem trobar tot arreu, però com bé comentes, el que volem és justament això, que la gent s'impliqui. Som una entitat sense ànim de lucre, que a la fi el que tenim som simplement nosaltres que portem una eina al poble, i el que volem és que la gent s'impliqui i siguin ells els que realment és una eina per la gent del poble, per tots els àmbits del poble. I com a exemples podem trobar, per exemple, una entitat que tingui un esdeveniment i vulgui promoure'l, vulgui que la gent del poble el conegui, ja que Cardedeu, per exemple, és un poble socialment molt actiu i, volem que totes aquestes activitats arribi a tothom. Per exemple, una entitat que fa un esdeveniment i la gent del poble el coneix. O un comerç que canvia de local i d'aquesta manera doncs, ho fa conèixer la gent. O, per exemple, un activisme social, una persona que vol millorar alguna cosa del poble, doncs donar-ho a conèixer fàcilment. Pues, moltes gràcies. Ens queda més clar aquest nou funcionament, no? I esperem que dijous vagi tot molt bé i que continueu sumant usuaris dintre de Cardedeu Social. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver vingut. Doncs nosaltres continuem i canviem de tema perquè ens anem a la plana cultural, i és que la companyia Dos Princeses Barbudes va fer el passat dijous a la biblioteca la presentació del seu tercer disc, Sempre de Vacances. La sala va omplir-se de nens i nenes que no van perdre's l'oportunitat de veure'ls en directe. Una companyia de princeses barbudes. I per què barbudes? Doncs perquè tenen força. Van presentar a la biblioteca el seu tercer disc, Sempre de Vacances, dedicat a les duranetes. Aquest és el nostre tercer disc, i quan estàvem buscant un tema, justament a davant de casa nostra, a la finestra, hi ha un niu d'uranetes que es veu allà, i era l'estiu, i clar, les veiem allà fent la seva vida, cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà. I vam dir, ostres, podríem posar-nos a la pell de les uranetes i explicar doncs, el que mengen, com dormen, com tenen els fills, com fan el niu. I així ho van fer, però un disc dedicat a tota la família, ja que combinen les bromes difícils d'entendre per als pares, i en canvi hi ha la música i les paraules adequades pels petits. De vegades diuen en broma que és per a pares i mares que tenen fills. Dintre del CD hi ha 11 cançons sobre les orenetes que expliquen el que mengen, on viatgen, com quan canvien la ploma, però sempre amb to d'humor. I en lloc de dir, per exemple, que canvia la ploma, diem que anem a cala de modista i ens fa un vestit nou cada any a l'Àfrica. Saps? Sempre parlant-ho d'aquesta manera. Ara tenen previst fer més presentacions a les biblioteques d'altres pobles. Abans de plegar, us fem un apunt d'esports perquè el Borussia Kistin va arribar ahir a la tarda a Cardedeu. L'equip ha quedat novè d'entre una quarantena de participants. Ara sí, nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou capítol del Petites Batalletes, on es recordarà l'intent de construir una pista d'esquí al Montseny. Més informació en directe, com sempre, el proper dijous a partir de 9:45 del vespre. Bona nit. Bona nit. La pregunta que hem fet aquesta setmana és què li semblaria que al Montseny es fes una estació d'esquí? Pràcticament tothom hi ha estat d'acord. Sí, me parece muy bien. Sí, estaria d'acord? Sí, jo sí. Sí, sí. Molt bé, gràcies. No sé, negoci. Però tu hi aniries? No. Bueno, potser sí, no? Molt bé, gràcies. Si no fos gaire alt, sí.
pasar? Bueno. Gracias, gracias. ¿Sí? ¿Tú ya anirías? ¿Es que ya? Sí. Muy bien, gracias. ¿Sí? ¿Aniríeu a esquiar? Sí. ¿Y qué pasaría con el parc natural que hay al Montseny? No sé. Muy bien, gracias. ¿Que posessin pistas de esquí al Montseny? Yo no opino en eso, hija, no lo sé. ¿Pero troba que estaría bien para la canalla? Para la canalla y para la juventud, sí. Muy bien, gracias. Home, puede estar bien mientras no fegi móvil la natura, puede estar bien. Porque el parc natural, ¿qué en pensa? ¿Sortiría perdent o...? Si ho conservéssim, pot sortir-hi guanyant. El que passa és que es té que tenir cura amb la gent. Això sí, tens que controlar la gent que hi va perquè fan més dolentes que bones. Molt bé, moltes gràcies. Hombre, estaria bé. No me gusta la nieve, però estaria bé. I amb el parc natural, què passaria? Con un parque natural allí. Perquè n'hi ha un, què passaria si fiquessin pistes d'esquí? Hombre, pues imagínate, tendrían que cortar árboles y todo esto. Entonces sería una putada. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Vale. I aniries a esquiar? Jo sí. I què passaria amb el parc natural? Home, sempre vigilant el parc natural, suposo. Molt bé, gràcies. Una pista d'esquí al Montseny? Hombre, a mi ni me va ni me viene. Yo no tengo, tengo un niño pequeño y... Però per seu fill? Bueno, puede que algún día, pero ahora a mí me da igual. Puede hacer lo que quiera. Molt bé, gràcies. Vale. Ja? Home, sí, per... Per esquiar i tal, sí, no? Però no aniria bé pel Montseny, perquè destruiria molt de bosc. I el parc natural també, suposo. Sí. Sí, pues clar, sí, destruiria molt el parc natural. Molt bé, moltes gràcies, eh?